perquè ens ha semblat molt interessant el seu ofici, ja que és mosso d'esquadra i estem estudiant els estereotips. I ara li donem pas al nostre reporter Roger, que està a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Lleida per entrevistar a Yolanda. Avui estem a la comissaria de Mossos d'Esquadra de Lleida. Hola, Yolanda. Hola. Nosaltres et volem entrevistar perquè ens ha semblat molt interessant la teva feina. De petita, volies ser policia o una altra cosa? La veritat és que jo volia ser cuinera, però m'he dedicat a això. Per què vas voler escollir aquesta carrera? Vaig estudiar per educació social, que és per ajudar una mica la gent, i al final em vaig decantar per això, perquè ajudo la gent des d'un altre lloc. T'agrada aquesta feina? A vegades sí, a vegades és una mica dura. Com et sents fent aquest ofici? Bueno, les vegades que estic còmode i que ajudes a la gent, com ara situacions en què pots ajudar amb algun nen o amb alguna senyora que té algun problema o amb algú que sigui gran que ha tingut algun problema amb algun lladre, doncs molt bé. En altres estones és una mica difícil. Quina és la situació més difícil en la que t'has trobat fent de mossa? Quan m'he trobat gent que estava ferida i va perillar una miqueta la vida de la gent. La majoria dels teus companys i companyes són homes o dones? Hi ha més homes, però cada vegada són més dones. S'hi presenten més i n'agafen més. El motiu no el sabem, però ara com ara hi ha més homes. Creus que haurien d'haver més dones fent el teu ofici? Jo crec que sí, perquè tenim un punt de vista diferent, tenim un pensament diferent, una manera de fer diferent, i al final totes les opinions són bones. Els teus companys homes es van sorprendre al veure que eres una dona que volia ser policia? No. Bueno, jo vaig entrar al cos de policia quan ja n'hi havia de noies que es dedicaven a això. Per això la sorpresa no se la van emportar. Ja hi havia altres noies que havien obert el camí. Tu vas escollir aquest ofici perquè volies demostrar que les dones podien fer el mateix que els homes o perquè volies? No, el vaig triar perquè volia, però és cert que totes les senyores, si se ho proposen, poden fer el mateix que un home en aquest ofici o en algun altre. El sou dels Mossos d'Esquadra és el mateix per homes que per dones? Sí, només varia el sou que tenim si manes més o manes menys. Com en totes les feines, com tens més responsabilitat, aleshores el teu sou puja. Si en tens menys, doncs no és tan elevat. Però entre nois i noies no hi ha diferència. I aquí acaben les nostres preguntes. Moltes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a tu, m'ho he passat molt bé. Ens vam passar molt bé fent aquesta entrevista a la Yolanda perquè m'ha après que les dones poden fer el mateix que els homes sense cap problema. Ens hem adonat que a la seva feina hi ha igualtat. Ens tracta que de la mateixa manera als homes i a les dones. Ara ja acabem la nostra entrevista. Avui, al nostre programa, entrevistarem a la senyora Carolina Somalo. El seu ofici és professora d'Educació Física. I ara passarem al nostre entrevistador, Bru, que està amb la Carolina Somalo. Avui, al nostre programa, farem una entrevista a la Carolina Somalo. El seu ofici és professora d'Educació Física. Hola, Carolina, et podem fer unes preguntes? I tant que sí, Bru. D'on et va venir l'afició de ser professora d'Educació Física? Doncs perquè de petita m'agradava molt l'esport i m'agrada molt ensenyar. Quin ofici volien els teus pares que fessis? El que m'agrada és més a mi.
De petita t'agradaven els esports? Sí, sempre m'han agradat molt els esports. Què et va donar dins durant la teva carrera? Doncs la meva família, els meus amics, les meves amigues... Algú et va posar impediments per ser professora d'educació física? No, ningú m'ha ficat cap impediment. Quant temps portes treballant? De professora d'educació física, 18 anys. Però abans de fer de professora d'educació física havia estat professora de tennis i de preparació física. En quins instituts has treballat? A l'Institut d'Almenar, a l'Institut de Guissona, a l'Institut de la Caparrella, a l'Institut de Lleida del Giligalla, a l'Institut Torre Vicenç de Lleida, un munt d'instituts, i encara segur que me'n deixo algun. Mira, a Cervera també, a Pont de Suara-Sort, a la Pobla de Segur i a Trem, amb un munt. Quin és el teu esport preferit? A mi el que m'agrada més ara és sortir a caminar. Normalment els professors d'educació física són homes o dones? Normalment n'hi ha més homes que dones, tot i que això cada vegada està canviant més i se van incorporant més dones en aquesta professió. Coneixes altres dones professores d'educació física? Sí, i tant. Les meves dues companyes d'institut són tot noies. Vale. Et paguen el mateix salari que els teus companys homes? Ara sí que em paguen el mateix salari, però quan treballava de monitora, als meus companys homes els hi pagaven més que a les noies. Vale. Si haguessis de treballar d'una altra cosa, de què treballaries? Doncs m'hagués agradat fer qualsevol professió relacionada amb ajudar l'altra gent. Els nois i noies t'estimen com a professora? Em penso que sí. Alguns més que d'altres, Quin curs t'agraden més? Primer d'ESO. Són els cursos que m'agraden més. Et sembla interessant el teu ofici? Oh, i tant, aprens cada dia moltes coses. Moltes gràcies per contestar les nostres preguntes. Moltes gràcies a vosaltres. Ho heu fet molt bé. Gràcies. Ens ha explicat que el seu treball normalment els fan els homes, així que ella i les seves companyes ajuden a trencar estereotips. També ens va explicar que quan feia de monitora no rebia el mateix salari que els seus companys homes. Això se'n diu bretxa salarial. Afortunadament, ara ja no li passa. Ens ho hem passat molt bé i ara sabem més coses sobre la Carolina. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Adeu! Hola, hoy en nuestro programa entrevistaremos al señor Idris Cheman. Él trabaja de carnicero en Lleida. Lo más interesante sobre su trabajo es que cuando la gente no puede pagar porque no tiene suficiente dinero, él le regala la comida gratis. Ahora pasamos a la entrevistadora Irra Chemal. Hola Idris, vamos a hacerte unas preguntas. ¿De dónde te salió la afición de ser carnicero? Sale de mi familia, padre. ¿Cómo te sientes haciendo este trabajo? Muy feliz. ¿Cuántos años llevas haciendo este trabajo? Más de 20 años. Normalmente vas al matadero o te quedas en la carnicería. No siempre, algunas veces. Vale. Me toca sacrificar la vida. ¿En la tienda tienes más compañeros o compañeras o estás solo? Hay compañeros y compañeras. ¿En las carnicerías trabajan más hombres o mujeres? Hombres más que mujeres. ¿Qué tiene de especial la carne que tú vendes? Con carne halal que nosotros que sacrificamos con el nombre de Dios y misericordia increíble de Dios. Y vendimos ternera y cordero y conejo y pollo. ¿Cuál es el producto que más se vende diariamente en tu tienda? Casi productos de carne y alimentación. ¿Qué pasa cuando la gente no tiene dinero para pagar la compra? Bueno, estamos como prestados. ¿Cómo te sientes cuando das comida gratis a las personas que no pueden pagar? Celebramos el Sí. De dinero, más amable. ¿La gente se siente agradecida cuando le regalas comida? Claro que sí. Gracias por tu atención. Gracias.
Idris se ha divertido mucho haciendo esta entrevista. Y esa también. Creemos que regalando comida a los más necesitados, Idris hace un bien a la sociedad. Y hasta aquí nuestro reportaje. Adiós. Avui entrevistarem a la Meritxell Soler, directora de l'Escola La Mitjana. L'entrevistem perquè ens ha semblat molt interessant el seu treball. I ara passem la connexió als nostres reporters, Ainara i Romeo. Bon dia, et sembla bé que et fem algunes preguntes? I tant, vinga. Què volies treballar de petita? Doncs mira, de petita sempre he volgut treballar fent coses d'esport, perquè jo des dels 7 anys que he fet esport i sempre havia pensat que jo volia fer esport i ensenyar als nens o a les nenes a fer coses d'esport. I així va ser com vaig començar. Alguna vegada vas pensar que arribaries a ser directora d'alguna escola? Doncs no. Quan vaig començar només volia donar classes i fer el que us deia, ensenyar l'educació física als nens, la millor manera per fer educació física, i fins ara no fa gaire, que ara ja he començat a tenir direcció, no m'havia plantejat fins que no m'ho van proposar. T'agrada el teu treball? Sí, m'agrada molt. M'agrada molt estar a l'escola amb els nens, les nenes i amb els mestres que treballen amb nosaltres. Creus que el teu treball és important? Sí, penso que és important la feina que faig, però que, clar, sense l'ajuda dels companys la meva feina sola no la podria fer. Creus que el teu treball ajuda a millorar l'escola? Sí, a veure, entre tots, com deia. Sí que hi ha d'haver un director, un cap d'estudis, un secretari i una secretària. Estàs al cap del claustre, dels mestres, però clar, entre tots, si no ens ajudem uns als altres, hi ha alguns que fan una cosa més bé, els altres no la fan tan bé, però entre tots tirem amunt l'escola, i els pares també, i les famílies, són molt importants. Quin treball t'agrada més, ser mestra d'educació física o directora de l'escola? Doncs m'agrada molt ser mestra d'educació física, molt, però a la vida, a vegades, et surten coses diferents i s'ha de provar. I va sorgir que podria ser directora, m'ho van proposar, m'ho vaig pensar, no massa, de seguida vaig dir que sí, i bueno, ja ho veureu, quan us aneu fent grans, doncs la vida et porta a provar coses noves, a reptes, no? Reptes que feu a la classe també, doncs la vida també t'emporta de reptes. I m'agrada molt, fer educació física. No dic que no acabi tornant a fer educació física, però de moment ara estic fent la direcció, que a mi m'agrada. Coneixes altres directores que siguin dones o ets l'única de Lleida? No, aquí a Lleida n'hi ha moltes de directores, més que de directors. La majoria són dones i molt contenta perquè les dones, igual que els homes, també poden estar al capdavant d'una empresa, d'una escola, d'una botiga, del que fos. Penso que sí. Quan feu reunions amb altres directores i directors, què hi ha més, homes o dones? Doncs, com deia, hi ha més dones que homes. La majoria de mestres també són dones. Hi ha molt pocs de mestres homes. Llavors, clar, el tant per cent de dones que hi ha a Lleida, directores i mestres, són molts. Sabies que en altres països els directors de les escoles sempre són homes? Què en penses al respecte? Que hi ha més homes, sí, pot ser. Però cada vegada més hi ha dones al capdavant. Què em penso? Que hi hagi més homes? Bé, a vegades, si no hi ha tantes dones, s'ha de posar algú, a la direcció, i si hi ha més homes. Però, al final, ara la cultura està canviant molt. Abans sí que les dones no estaven mai al capdavant i ara cada vegada més tenen més poder, I està comprovat que les dones també poden estar, igual que els homes. Som persones igual, tenim un cap pensant igual que els homes i podem estar al capdavant i ser bons líders. Alguna vegada t'han dit que no podries aconsellar o fer alguna tasca perquè ets una dona? No m'ho han dit mai, això. De moment no m'ho han dit. Penso que tothom pot aconsellar, pots millorar, la vida tothom pot millorar, I hi ha coses que fem millor, hi ha coses que no fem tan bé, però de tot se n'aprèn. Moltes gràcies per deixar-nos fer aquest reportatge. Moltes gràcies a vosaltres. M'agrada molt col·laborar i aquest projecte
Serà molt interessant de llegir-lo al final, Eh que sí? Sí. Gràcies, guapos. Vam fer una entrevista al seu despatx de l'escola La Mitjana. La vam escollir a ella perquè pensava que el seu càrrec trenca els estereotips, però ens ha explicat que la majoria de directors a Lleida són dones. Ens hem adonat que li agrada molt la seva feina tant de mestra com de directora i que la feina de l'escola no fa ella sola, sinó que el fa entre tots mestres, alumnes i famílies. I amb això acabem aquesta entrevista tan interessant per al projecte de Dones Quilòmetre Zero. Avui, al nostre programa, entrevistarem a l'Angèlica. L'Angèlica treballa al MRV, que és una empresa d'enviament de paquets. L'entrevistem perquè ens ha semblat molt interessant la seva feina. I ara passem la connexió a la nostra companya Gabriela. Bona tarda, Angèlica. Voldries fer una entrevista? Bona tarda, sí. Què volies ser de petita? De petita volia ser una cantant, Per què has escollit aquest ofici? perquè m'agrada desenvolupar-me en diferents àmbits laborals. És el treball que havies desitjat? Crec que no, perquè tinc altres idees laborals per al meu futur. Quines són les tasques del teu treball? Atenció al client, enviaments de paquets, gestió d'albarans i unes poques coses més. Has de sortir de la ciutat per treballar? No, treballo a Lleida. Com és el disseny del logo de la teva empresa? Així. Portes uniforme a la teva feina? Sí, una samarreta blava, com aquesta. Quan vas començar en aquest treball? Al gener d'aquest any. Què vas aprendre dels teus treballs anteriors? Tractar la gent d'acord a les seves necessitats. Quin dels teus treballs previs t'ha agradat més o menys? Per què? Quan treballava com a autònoma perquè tenia més flexibilitat a la meva vida diària per ocupar-me dels meus assumptes personals i familiars. Quines són les decisions més difícils que has hagut de prendre a la feina? Tancar el meu petit negoci per les complicacions que va portar la pandèmia. En quins casos has estat criticada per les teues decisions? He estat criticada quan he decidit tancar el meu negoci definitivament. A la teva empresa hi treballen més homes o dones? Homes. Creus que hi cobris el mateix que els teus companys homes? No sé quan cobren els meus companys, però crec que cobren més que jo. Creus que has escollit el teu treball ideal? Crec que no, perquè m'agradaria dedicar-me a una altra cosa. Et sents còmode i feliç fent aquesta feina? La feina en si sí m'agrada, però no és on em quedaria per molt temps. Moltes gràcies per concedir-nos aquesta entrevista. Gràcies. Adeu! Hem vist que aquesta no és la seva feina ideal, però sí que li agrada. També ens ha parlat sobre la bretxa salarial, que ella creu que els seus companys homes cobren més que ella. A més, la seva feina normalment la fan més homes, així que l'Angèlica trenca els estereotips treballant amb ella. I amb això acabem la nostra entrevista. Adeu! Adeu! Hola, bon dia. Avui li farem una entrevista al senyor Rubén Tejero, que treballa de biòleg a l'Hospital Arnau de Vilanova, investigant la cura contra el càncer. Hola, Rubén. Et farem unes preguntes. Molt bé. Què volies ser de petit? Pues de petit havia dues aficions que m'encantaven, que era el dibuix i els animals. A mi també m'agraden els animals.
Llavors, hi havia una persona molt famosa quan jo era petit, que es deia Félix Rodríguez de la Fuente, que es dedicava a això, a estudiar els animals, els hi feia dibuixos, estudiava els seus costums, i jo volia ser com ell. Xulo. En què consisteix la teva feina? Bueno, la meva feina... estem investigant, sobretot, amb una malaltia que es diu el càncer. Vale? El càncer, així breument, perquè ho entengueu, és una malaltia que tenim al nostre cos, que són les cèl·lules del nostre cos, que arriba un moment, per diferents circumstàncies, que es comencen a desenvolupar i a créixer d'una manera descontrolada. Llavors, on el teixit on passa això, pot passar al pulmó, al fetge, a molts altres, llavors es comença a ficar malalt aquell òrgan. I el que busquem és, a la unitat on treballem de l'hospital, buscar nous productes, medicacions que actuïn contra aquestes cèl·lules tumorals i aconseguir reduir o eliminar-les del cos. Llavors, això ho fem a través d'assajos clínics. Què és un assaig clínic? Això me pregunto jo. Un assaig clínic és, clar, quan una farmàcia o un promotor desenvolupa un nou producte que porta molts anys investigant-ho al laboratori, arriba un moment en què s'ha de provar amb persones per veure si realment funcionarà o no. Llavors, per fer aquestes proves amb persones es fa a través d'assajos clínics, que el que fan és marcar d'una manera molt estricta quins pacients ho han de rebre, aquest producte, en unes condicions de seguretat òptimes, i llavors es prova aquest producte, comences amb poques persones, després amplies amb moltes persones per veure si primer si és segur aquell nou producte i després si funciona. Llavors el que nosaltres fem a l'oncologia, la nostra feina és coordinar que aquest assaig clínic es faci tal com marca l'assaig, amb les condicions, assegurar les condicions, assegurar que el pacient estigui el més controlat possible, que se li facin totes les proves que demana l'assaig clínic, l'acompanyem i després recopilem totes les dades que obtenim dels pacients i els reportem per a que a cada hospital totes aquestes dades arriben a una zona comú i les analitzen per veure si realment aquest producte passarà a ser un medicament en un futur o no. Per seguretat, no? Per seguretat, clar, i si és eficaç, perquè a vegades és segur, però el medicament no funciona i no aconsegueix lluitar contra la malaltia de manera eficient, llavors s'ha de descartar. Clar. Què et va inspirar per fer aquest ofici? Pues, la veritat que quan vaig estudiar biologia no em pensava que acabaria fent això, però, bueno, em van trucar un amic que treballa d'això i que necessitava una persona per ajudar-los i realment em va motivar moltíssim perquè feia molts temps que jo tenia la necessitat d'ajudar als altres d'alguna manera, que la meva feina portés algo algun benefici, no? Benefici a la gent, que els pogués fer sentir millor, i va ser una oportunitat molt bona, i més amb gent amb aquesta malaltia, que a la meva família, per exemple, una persona, la meva tieta, que es va morir d'això, i va ser com una... que per cert, tot just així per ella, i era una oportunitat per poder fer alguna cosa de cara a la societat i a la gent per ajudar-la. Vas rebre alguna crítica quan vas decidir-te a dedicar-te a aquest treball? No, al revés. No, tota la gent em va animar, va trobar que era una bona idea, una oportunitat molt bona i bueno, no, la gent es va ficar molt contenta, sí. Cada matí quan t'aixeques ho fas amb ganes d'anar a treballar? Bueno, al principi no. Al principi el primer que penso és que em quedaria un rato més al llit a dormir, òbviament. Tothom. Com tothom.
Però després sí, claro, perquè comences a pensar en la feina que tens aquell dia, comences a pensar en què vindrà aquest pacient o l'altre, perquè els coneixem, fas una relació de propera, no, amb ells, i doncs mira, avui me vindrà pues, la Carme o l'Antoni, i comences a recordar pues, què li tocarà, no? Te comences a ficar una mica al dia amb el que necessitaran d'aquell dia, amb totes les proves que hauràs de programar i tot això, i llavors comences a pensar amb ganes, no? d'afrontar-ho. Sí. Penses que cada vegada vas millorant en la teva feina? Jo crec que sí. Ara ja fa, no sé, igual fa 14 anys o així que treballo en això. Déu-n'hi-do. Sí. I el bo que té és que cada vegada els assajos clínics que ens van arribant nous, cada vegada són més exigents i demanen més controls, demanen unes proves més acurades, una recopilació de dades més acurada, amb molta més qualitat. Llavors, aquesta exigència fa que tinguis motivacions cada dia per millorar, i llavors cada vegada no te pots relaxar, no? Has de donar el millor de tu cada dia, i veus que cada vegada se't demana una mica més d'esforç, no? I amb el que això te fa ser millor i aprens moltíssim. Llavors això enriqueix molt a mi, per exemple, m'enriqueix molt sentir que cada vegada controlo més el tema, domino més les situacions, però que no em puc relaxar perquè... Encara vindrà més. Correcte, sí. T'agrada el teu treball? Sí, m'encanta, m'agrada molt. Sempre hi ha feines dintre del treball que són una mica més avorrides, potser, perquè és de... Pues, hi ha una part de la feina que és més monòtona, d'aconseguir que els doctors te firmin papers, que, per exemple, has d'entrar dades a un ordinador i pots estar un dia sense ficar dades de totes les proves que li has fet a aquell pacient, de pesar-lo, les dades de les analítiques que li has fet, tot això, sempre és el mateix, i a vegades pot ser una mica més avorrit. Però compensa molt amb la resta de feines que fem. Sobretot a mi el que em motiva molt és l'atenció al pacient i ajudar-lo i acompanyar-lo on sigui, i m'agrada molt coordinar, per exemple, allà a l'hospital has de parlar amb els metges, has de parlar amb les infermeres, has de parlar amb radiòlegs que fan proves d'imatges, i coordinar tota aquesta gent perquè entengui per què ho fem, per què els hi demanem, parlar molt amb la gent, explicar-los, motivar-los i incorporar una mica a la teva feina, això m'agrada molt. I tot això compensa molt part de la feina que potser és més avorrida. Creus que és interessant? Jo crec que sí, que per mi és una feina que des de fora no la coneixia, i un cop estàs a dintre té moltes coses interessants, crec que és important dintre del món sanitari, i crec que aporta moltes coses a la gent que necessitarà que li donem suport i que se li pugui tractar adequadament. Com et pot afectar la malaltia del càncer? Els efectes que te provoca el càncer són molt diversos, depèn també d'on es desenvolupa aquest càncer, de l'òrgan. Pots tenir efectes diferents o no, però normalment si no es tracta a temps comences a sentir-te molt cansat, te comencen a fallar els òrgans, per exemple, si és al pulmó te costa respirar, si és als ronyons, per exemple, comences a no filtrar bé els líquids del cos. Llavors
bueno, cada vegada te vas trobant pitjor i veus que el cos no t'acaba de respondre com tu vols, no? I per això és important tractar-lo amb medicació el més aviat possible perquè si no els efectes poden ser molt greus. Inclús, bueno, pots arribar a morir. En molts anys, si no se't tracta, el destí final potser és aquest. Quina creus que és la pitjor reacció que pots patir quan tens el càncer? Bueno, pues jo crec que el pitjor de patir el càncer és el fet de no saber com t'anirà. És a dir, perquè tothom, quan ha sentit parlar del càncer, sap que és algo molt sèrio, no? Però no saps, no tens informació de com t'anirà en un futur, si te podràs curar, perquè hi ha molta gent que quan se la tracta amb medicació correcta millora, es cura i deixa de tenir càncer. Hi ha gent que li costa més. I jo crec que el pitjor quan saps que tens càncer és aquesta no saber com t'anirà a tu, no? Si tindràs un càncer que serà lleu i te podràs curar fàcilment, o per exemple, igual te pots curar però no saps si tornarà a passar-te una altra vegada. I jo crec que és aquest no saber, no? El que fa més por. I jo crec que una mica la nostra feina també és aquesta, sobretot explicar molt als pacients que ho pateixen com creiem que pot evolucionar, com acompanyar-lo molt, informar-lo molt i crec que això ajuda molt. Intentar gestionar-ho. Claro, perquè molta gent quan un pacient sap que té càncer, per a ell és la primera vegada que li passa. Nosaltres veiem, estimosament, veiem molta gent que ve cada dia nova, no? I hem de tractar la gent com si fos única, perquè per moltes vegades que ho hagi explicat això, per aquesta nova pacient que té de nou és la primera vegada que ve i és la primera vegada que li passa. I has d'explicar-li iguals que als altres, sense deixar-te de dir coses, deixar d'acompanyar-los menys, perquè tu ja has fet moltes vegades la mateixa feina. Llavors és important tractar a la gent com l'única persona i en aquell moment l'única pacient que tens tu en aquell moment. Com et sents treballant contra una malaltia que dona reaccions molt greus? Bueno, te sents amb molta responsabilitat de que per a aquesta gent és algo greu i que tens molta responsabilitat vers amb ells per cuidar-los i acompanyar-los en aquell camí. També sents molt agraïment que te tornen la gent quan dones aquest suport i t'ho tornen 1000 vegades més, perquè la gent ho agraeix moltíssim. Llavors, ajudar els altres en aquest sentit dona moltes satisfaccions i hi ha moments potser més durets, però també hi ha moltes alegries i en general crec que per mi és una feina molt enriquidora, que ens aporta moltíssimes coses bones. Et sents satisfet per l'ajuda que proporciones a les persones amb la teva feina? Sí, em dona molta satisfacció i saber que formes part una mica de la seva vida, que te les trobes pel carrer i pots parlar amb elles i te coneixen i t'ho agraeixen i realment sí, em fa sentir molt útil per a aquesta gent i que els estàs donant moltes coses bones. Bueno, doncs aquesta era l'última. Moltes gràcies per la teva col·laboració. A tu, per entrevistar-me. Ens ha explicat què és la malaltia del càncer i què són els assajos clínics. Entenem que va triar aquesta feina perquè volia ajudar a la gent que pateix
la malaltia del càncer, i aquestes ho agraeixen molt. Això fa que li agradi molt la seva feina i ens agrada molt fer-li aquesta entrevista perquè ha sigut molt interessant. Som